nit de Sant Joan... No, això ja anava diferent, a veure. La nit de Sant Joan... És nit d'alegria. A veure, un sol, a veure. La nit de Sant Joan... La nit de Sant Joan és nit d'alegria. Estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un follet que li fa de guia. Primavera mort, l'hivern es retira. Si vingués l'amor, mai més moriria. Les flames del foc la nit tornen dia. Si vingués l'amor, que dolç que seria. La nit de Sant Joan és una frontissa, la porta de l'any tan grinyoladissa comença a tancar-se. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més llarg. Doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany. Farem lentes rodones, ens
revetlla. Enmig del carrer hem fet una foguera molt gran. Jo he anat amb el meu avi i uns veïns. Bé, també hi era el Xavier. Jo he llançat els llibres i els quaderns i tots els tints perquè s'ha acabat el curs i ara venen les vacances, vacances! Aquesta nit aniré a la revetlla amb el meu germà Daniel. I ballarem molt. Jo em posaré el meu vestit nou i també vindran els meus pares i la senyoreta González, la veïna, que em demanarà que li faci petons mentre em pessiga la galta, com sempre. Ai. Després, quan els meus pares ja se n'hagin anat a dormir, encara tindré temps de pujar jo, tota sola a les atraccions. Tots els nens voldran pujar amb mi, però jo no els deixaré. Bueno, el Xavier sí. I quan ja estigui farta de divertir-me, me'n tornaré cap a casa i ningú no em renyarà ni em dirà res perquè jo ja sóc gran. Nena, m'has agafat l'ampolla de colònia? Una mica. Una mica? Mira, ho veus? Ni una gota. Ah, se l'ha acabat tota! Dani, porfa, puc anar amb tu a la revetlla? Però que no ho veus, que ets un ratolí? Ja tinc 9 anys, jo! Doncs sí que estem bé. Has vist les fogueres que han encès allà a fora al carrer? Oh, però si hem estat junts allà baix, tu i jo, avi, fa un moment. Ai, que bé, disfrutaré a veure-les ben de prop. Ui, Rita! Que no em diu res, la Rita! Que no li fas un petonet a la senyoreta González! Vinga, dona! Vine aquí a fer un petonet! Mira que és maquet, eh? Ui, mira! Ui, t'escuca, pobreta! I la teva mare? Margarita! Margarita! On deu ser aquella mare? És la Sofia Loren. No, no és la Sofia Loren, avi, no ho és, eh? Nena, has vist el papa? No, pesat! Papa, hola. Que me n'he d'anar ja. Doncs que, tu què et sembla? Vols diners, no? Home, doncs clar. Té, i coneixement, que de cervell ja en venen. Tio, vale. I a les dues et vull aquí, A les 2 tant d'hora? No m'ho facis dir 2 vegades. Rafael, de pressa, que hem de marxar. Ja estic. Ai, mireu. Ai, que no sabeu on vaig de rebetlla aquesta nit. Mire, a un vaixell de lujo, a un crucero. Sí. Mama, me'n vaig. Ai, fill meu, ai, que guapo, deixa'm que t'allui. Ai, Que vas de rebella, Daniel? Sí. Quants anys tens? 15. 15 anys? Encara me'n recordo quan li va sortir la primera dent. I ja t'ho bigoti! Papa, porfa, jugues amb mi? No, ara no puc estar per tu. Margarida, on són els mocadors? Ai, el tercer calaix del sinfonier. Mama, jo me n'he d'anar, Ai, Daniel, treu-te les mans de la butxaca i ponte derecho, fill meu. Vale, Ai, vaig. adéu. Adéu, me'n vaig. No, jo no hi vaig, gràcies. L'any que ve. Que està gran. Jo també sóc gran. Rita, què fas aquí? Vés-te'n a dormir immediatament, Mama, però és que jo ja tinc 9 anys, també vull venir a la revetlla amb vosaltres. Ai, que escuca, pobreta. Rita, jo també em quedo i no protesto pas. Escolti, si vostè també es queda... Ai, que és bandido, aquest home! Senyoreta González, oi que vostè sí que hi pot anar a la revetlla, jo? Ai, l'any que ve, Rita, l'any que ve. L'any passat em va dir el mateix. Rita, no siguis mal educada que t'estic sentint, Ai, pare, va, les pastilles. Ui, he de marxar corrents! Oh, Rita, que no li fas un petonet a la senyoreta González, que estàs enfadada. Ai, Vicenta, no et preocupis, que ja li passarà. Oi, bé, ja faré fotos, I després ja farem un fotofòrum. Adéu! Passi-ho bé, senyoreta González, passi-ho bé. Escolta, tu, tant és que passen aquesta casa, un dia anirem a dormir, se la trobarem al llit, Ai, no siguis així, Rafael. Vinga, va, que jo ja estic. Marxem? Mira, estiguis per la nena que jo acompanyo el pare al bany. Pare, que encara no hem arribat. Aguanti, vinga, aguanti, pare, va. Què li passa al meu colibrí? Papa, em vas prometre que si tria bones notes podria anar amb vosaltres a la revetlla. Sí? Sí. I n'estic molt orgullós de tu. Vale. I perquè vegis que confio molt en tu, aquesta nit, tu, tota soleta, la passaràs a casa cuidant l'avi. No, jo vull anar a la revetlla. De cap de les maneres. Opa, ja la tenim muntada. Rita, què fas aquí al terra? Que te m'embrutaràs el vestit nou? M'és igual el vestit nou, Que mira. no veus que ets massa petita per anar a la revetlla? No soc petita, Però jo. que no veus
Mira que cauran a castanyes s'has devingut, eh? Mira, Rafael, Què vols, ara? Mira, carinyo, saps què podem fer? Encendre una bengala? Sí, el papa te la va buscar. Rita, que demà no te portaré a veure les feres, eh? M'és igual, mama, les feres i els feros. Mira quina bengala més bonica que porta el papa. La nena l'aguanta. Sí, el papa d'encén. Veuràs que boniqueta, són d'aquelles que fan estrelles, ja veuràs, ja. Ui, les bengales, mira que bonica. La mama també en vol una. Sí, el papa també en té una preparada per la mama. Fes-li voltetes. Ui, vinga, el papa tornen de seguida. És molt bonica. Segur que l'avi en voldrà una, però jo no hi donaré cap. On és la càpsula, les bengales? És meva, només meva. Brilla. Papa, s'ha apagat. Mama, no funciona. Papa? Mama? Han marxat! M'han deixat sola. Que et penses passar plorant tota la nit de Sant Joan? Avui que arriba l'estiu tothom balla i tothom riu. I tu també somiaràs, perquè si no, et tallaré el nas. Xas! Perquè en una nit com aquesta les penes estan de festa. I tu qui ets? Jo sóc un bon amic que fuig de qui vulgui fer-li un passeig. I què vols de mi? I no sóc cap ratolí, colibrí, ni res que acabi a ni. I què vols de mi? Jo busco un amic fidel que de trist no en tingui ni un pèl. Jo no faig això. Jo no faig això. Que no sigui rondinaire i que no m'empipi gaire. I amb qui amb mi vulgui viatjar, a riure s'ha de posar. I si viatjar no li plegués i una altra cosa volgués, a cau d'orella m'ha de dir el desig que li he de complir. Quan s'hagi eixugat el nassarró i m'hagi fet un petó. Vull ser gran. Com l'avi de gran? L'avi no és gran, és vell. No diguis aquestes coses d'ell. Vull anar a la revetlla. Ai, d'escoltar-te em fa mal l'orella. Vull ser gran d'una Ja vegada. t'he sentit, no siguis pesada. Si no volem ser petits, i això ens fa viure entristits, anem a buscar un mirall i girem-lo de cap per avall. I així, sense dir res més, posem del dret al revés coses, persones i fets, des dels avis fins als nets. I a partir d'aquest instant, la Rita és una nena gran. Ei, segur que la Rita t'havia comprat bengales i mistos Garibaldi. I sap que el que a mi m'agrada són els trons. Ai, para, no m'esteriganyis. Mireu quantes coses que ens ha comprat la Rita, com sembla! Ostres, això sí que és un petardot com Déu mana. Aquest el vull tirar jo, Vostè, Xaneta González, tio, que té casa seva i no toqui el que no és seu. Voleu fer favor? Jaquetes fora, vinga. Rita, que m'has comprat aquell xampan brut que m'agrada tant? Me n'he oblidat, mama. Ui, què veuré jo A ara? la rebella una ampolla de gasosa, guapa. Rita, el teu pare és insuportable. Diu que me'n vagi a casa meva. Oi, si estigués calladeta un moment. Veus ara quina tranquil·litat? Ai, mira l'avi que bufó que està pescant amb les serpentines, eh? Treguis això de la boca, que és caca. Qui és l'avi més guapo de tots? Qui? Tu? Vinga, va, que trec el jerseillet, avi. Molt bé, així. Jo també. Molt bé. Jo no. Va, per la jaqueta. Au, tot per terra, com reculli la Rita, no? Mira. Ara mateix aneu a fer els deures i després m'ajudareu amb les feines de casa, eh? Doncs ja els han fet a classe els deures. M'agradaria veure-ho, Si això. vols te'ls ensenyo, són a la cartera, eh? No és veritat, Rita. No els tenen fets els deures. I no és per dir-ho, però el teu pare i la teva mare a la classe sempre són els últims de la classe. Va, que no la I saps per què? Perquè sempre s'estan fent petons i ensenyant-se el cul! Rita, mira què m'està fent la teva mare! Però voleu fer el favor? T'he vist, eh? No m'agrada que us baralleu. Demaneu-vos perdó immediatament i feu-vos un petó, eh? Així m'agrada. Rita, vols jugar amb mi? Oi, escolta, ara no puc estar. Per tu que no veus que em passo tot el dia treballant des de les 8 del matí perquè no us falti de res. Sempre em dius el mateix. Ai, mira l'avi, per què no jugues amb ell, eh? Que sembla que està una mica xupit. Amb l'avi no, que repapieix, eh? Oi, ara? Sí, repapieix, eh? I a més no sap jugar res. I trenca totes les coses.
i no para de tirar-se pets. Una mica més de respecte per ton avi o t'enviaré a dormir tot sol. Jo a les fosques, Rita, oi que jo no repapipiejo? No, avi, no li faci cas al papa. Rita! És que no em podeu deixar tranquil·la ni un moment o què? És que el teu pare no para de fer-nos la guitza. I per què t'hi vas casar? Oh, Rita, mira què estan fent. Avi! Pare! Avi, tregui això de la boca, avi, que explota! Bomba! Però si era un puro, dona! Que era un Però què és puro! fots o què? Si és una broma que li Demana agrada. perdó immediatament. Com que no? Ala, Fas les fem cas? totes? Sembla normal? Et sembla bé? Au, ja la tens. S'han acabat els carajillos de fulla que vais al bar. I les timbres de cartes. I te n'aniràs a dormir, mira, sense veure la televisió. I recull tot això al terra i veure net com una patena. I dius, i mira, aquesta, de propina. Rita, jo em vull divorciar. A mi com si te'n vas al Congo belga, ploramiques. Barrera. Rebota pel darrere. El món al revés, qui ho diu ho és. Rebota i el teu cul explota. Idiota! Margarita, pobreta! Tinc una idea. Escolta, Rita, per què no ens expliques una d'aquelles històries que ens agraden tant? No, us la mereixeu. Us heu portat molt malament aquesta nit. Sí, Rita, t'estimo, ets la millor. Va, per Sí. favor. Em prometeu que si us l'explico us n'anireu de fet a dormir? Sí. Dic que sí, avi. Oi que sí? Sí. Oi que sí? Sí, Però no em peguis! Seieu a terra. Va. Avi, que pot. Va, que us explicaré la història de... Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha una lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa. De colors i de perfums. Heus aquí a Blancaneus, en Pulgarcito i els tres porquets. El gos Snoopy i el seu secretari Emili. I en Simbad. I diu. L'Alibaba i en Gulliver. Benvinguts, passeu, que després no en farem fum. Que casa meva és casa vostra, si és que hi ha casa d'algú. Jo la Jaimito i Doña Urraca i en Carpanta i en Barbatul i Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula interessant, la monachita i la senyoreta Marieta de l'ull viu i amb un soldat, el rei Orient, Papa Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Benvinguts, passeu, que després no en farem fum. Que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Benvinguts, passeu, ara ja no hi falta ningú. O potser sí. Ja me n'adono que tan sols Hi faltes tu. També pots venir si vols. t'esperem. Hi ha lloc per tots, que el temps no
saber per què us explico un conte, jo? Serà possible? I us heu quedat tots adormits. On es va a dormir? Al llit, vinga. I recolliu això del terra, eh? Sí. Papi. Va. Bona nit, Rita. Bona nit, fins demà. Renteu-vos les dents, eh? Sí. Va, papi. Va, recull. Ai, papi. A veure, es pot saber què hi fas? Rita, et vull demanar una cosa. Ai, Passa que no sé com dir-t'ho. que t'ho he d'endevinar. Que em deixes dormir amb la mama? Ui, no! Ja li has fet prou la guitza aquesta nit. Dormireu en llits separats. I no m'ho facis dir 2 vegades, eh? Rita, què fas aquí tota sola? Ui, hi ha sobre fumant? Porta això cap aquí. Porta, això és caca, això és caca. Si ven... Ui, què fas pintant com una mona? Sí que vols fer-te gran, tu sí. Si venen els teus pares i et veuen així, ens faran una esbroncada. I a mi, rascant-me de pastilles. Vinga, va, anem a rentar-te la cara. Què t'ha agradat ser una nena gran? No, No, no. Els grans sempre estan treballant o discutint i no tenen temps per jugar a res. Ser gran és un rotllo! home, això sí que et dona tota la raó, sí. Va, vinga, anem a rentar-te la cara. Vindràs després, encara vull anar a la rebetlla. L'any que ve, Rita, l'any que ve. Ai, la primera rebella. Dubtes, pors, timidesa. El que vareu sentir aquella nit no ho tornareu a sentir mai més. Ai, la primera rebella, qui la tornés a passar. Hola, Joan Lluís. Puixa, puixa. Hola, Jaume. Hola, Joan Lluís, què tal? T'has mirat el guió? Ah, sí, l'estava fullejant ara. Està molt ben inspirat, eh? Està molt bé. Sí, però hi ha coses que no acabo de... A veure, aquesta de la nit de Sant Joan està molt bé, sí, però aquesta segona que m'has proposat, aquesta de... Qualsevol nit pot sortir el sol. Ah, això mateix. No m'acaba d'agradar. Per què no t'agrada? Hauria de parlar de foc, de flames, de bombers. De bombers? Bombers? Com era? La ràdio va anunciar que avui s'ha escapat de la presó un bomber molt destacat. Fa 1,22 m i d'un cabell ros i és... Na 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 na. Que guapo que sóc. Capítol primer. Aquella nit en Daniel caminava per un dels carrerons solitaris del Poble Nou. No. Millor així. Capítol primer. Aquella nit la rebella ja devia haver començat i en Daniel no volia fer esperar més els seus amics. Sense en Daniel, les rebelles no eren gens animades. En arribar, en tindria prou amb un dels seus gestos característics. Per fer que totes les seves admiradores se li llancessin al seu damunt completament enamorades. Però ell només estaria per una noia, la Berta, una noia rossa, d'ulls blaus, que en veure-la arribar se li llançaria al damunt i li faria un petó. Per fi t'he trobat! Però què fa? Qui és vostè? Perdó, t'he confús amb una mica amb qui havia quedat, ho sento. Doncs no sóc jo. Vaja,
És la primera vegada que algú se'n queixa quan li faig un petó? Ho sento, I jo també ho sento. Vull dir que no, que me n'he d'anar. Però amb bastant de pressa, Vaig de Rebella. I que no és cap allà? Sí. Un moment. Així que no t'ha agradat el meu petó? No, bueno, és que m'ha agafat una mica per sorpresa, sap? I Ets un professional dels petons, oi? bueno, sí. Ah. Per cert, vostè deu anar a una Rebella de molt de luxe, no? Amb aquest vestit. T'agrada? La veritat, no n'havia vist mai un d'igual com pel carrer. Ets un nom molt atractiu, Atractiu jo, però... Aviam, senyora, vostè de què em coneix? Bueno, tens una mica de cara de pitu. Adeu! Pitu? Un moment. On va? Vostè d'on ha sortit? Escolta'm, no pateixis. A les Rebelles no s'hi ha d'arribar mai massa d'hora. Però com ho sap vostè, tot això? Mira... Ho sap tot, vostè? Sí. Escolta'm, no estàs escrivint una novel·la, Com ho sap? Bueno, a veure, un moment, I de què va? Vaig pel primer capítol. I, bueno, és una novel·la romàntica, basada en les meves experiències sentimentals. És a dir, ciència-ficció. I bueno, i sap... Bueno, però com que jo em dic Daniel i bueno, aquestes coses... Què, ja ho sabia? Clar, Com? no ho sabia. Però com ho sabia? Tranquil, Daniel. A la Rebella només has de mostrar-te tal com ets. Però és que això fins a dia d'avui només ha portat que catàstrofes a la meva vida. Quan estic davant d'una noia és que no sé què fer ni què dir-li. Mira, ofereix-li aquesta flor. Però i què li dic? I ofereix-li una copa de cava. Oh, gràcies. I si et dóna l'esquena, l'agafes suaument. Oh, Daniel, ets un descarat. I amb ells, amb elles, els encanten els descarats. Adéu, Daniel! Esperi. Un moment. I treu-te les ulleres que estàs molt més guapo. Capítol segon. Aquella deliciosa aparició s'allunyà pels carrers de la foscor i desaparegué en la nit. Ara, en Daniel se sentia l'home més afortunat del món. La rebella ja devia haver començat. I ell... Les ulleres. La rebella ja devia haver començat. I ell no hi podia faltar. Decidit, accelerar el pas en direcció a la seva primera, única, esperada i desitjada rebella! Esperaré el domingo para verte llegar con tu vestido rojo, tu suave caminar. Tal vez pueda en la fiesta una respuesta hallar. ¿Por qué no quieres nunca conmigo tú bailar? Y mientras pongo el disco, tal vez me mirarás. ¿Será que no te gusto igual que tú me vas? O si por lo contrario me quieres de verdad. Sí, dímelo, cuánto yo significo para ti. No me hagas sufrir más. Cuánto yo significo para ti, no me hagas sufrir más. Quisiera explicarte lo que yo siento por tú. La chica de mis sueños también sonríe así. Y pasan las semanas sin nunca decidir si quiere
quieres conmigo tú salir. sonati dal vento. Io voglio mangiare una pizza con te. Io sono perduto nel deserto, cercando la garrafa del Batano. Parla cielo italiano e la piaggia di San Diego con la Vergine Maria. Verrai, verrai, sentirai, vicino a te. Rock, rock, rock and roll, baby. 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 En Daniel és incapaç de ser protagonista de la seva pròpia història. Li agradaria que algú li digués el que ha de dir, el que ha de fer,
Però això no sempre funciona així, perquè sempre hi ha algú disposat a tirar pel terra tot el que tu havies desitjat. Ai, què puc fer amb aquest noi? En el bosc encissat de la nit, en Daniel és un bolet esporguit. Té la nit a les seves mans i no sap què fer-ne. Se l'hauria de veure d'un glop, la vida. Després ja tindria temps de buscar les rimes que convinguessin per explicar tot allò que vol dir. I no al revés. És així, i només així, com es pot acaronar un somni. Sí, però bé que hauríem de fer alguna cosa. Sí, l'hauríem d'ajudar. En fi, va. Quina nit més maca que hi ha avui, eh? Oita, mira, Mart. Venus. La Terra. Mira, mira. Què? Júpiter. Sí, és Júpiter, sí. Saturn. Sí, Saturn. Ostres! Què? La González! On? Ostres! Ui, que tard! Ui. Redimonis! Quina hora deu ser? No, si encara se n'aniran sense mi. Ignasi! Ignasi! Ui, mira que ja m'ho podia pensar, però xerro, i el temps se'm passa volant. Ben mona que vaig, Però em fan mal les sabates. Ai, vés a saber on soc jo ara. Això deu ser el moll del nord, oi? Quins nervis! Ai, no ho sé. Ignasi! Ignasi! Què ha estat això? No cal que corri, que ja han salpat. I ara, què diu aquest poca solter? No és possible, Que han marxat, dona. Ha fet tard. Que no és el capità del vaixell, vostè. Jo? No. Com que va tan mudat? Oh, gràcies. No sóc capità de res, jo, però m'agrada Voltamont. Fantàstic! Amb vostè m'entendré. Soc molt voltadora, jo. Vaja, que m'agrada voltar-la, ja m'entén. L'estiu passat vaig anar a Rússia. Ha estat vostè a la Unió Soviètica? Quina meravella, el metro de Moscou sembla una catedral. Ara, que els soviètics deixi'ls córrer, Sap què vaig veure? Uns grans magatzems tots plens de sabates del peu esquerre. I tots els soviètics se les havien de posar. I mira, tots de gairell. Es veu que a la fàbrica s'havien equivocat. I mira, tothom amb la sabata del mateix peu. Es veuen unes coses anant pel món. Escolti, no marxi. No em deixi sola amb la paraula amb la boca, Escolti, jo és que tinc molta sort, sap? L'Ignasi és com un gran amic, sap? Perquè jo sóc soltera. Soltera i sola en la vida! Ui, pot abaixar una mica el volum? Com diu? Ai, que té un timbre de veu molt agut. Sí, sempre m'ho han dit. De petita era solista al cor de l'església. Ave Maria! Però bé, com li anava dient, l'Ignasi treballa en una agència de viatges i jo m'apunto a totes les excursions que fan. S'ha de veure món, no trobes? Sí, si és el que dic jo, quan em deixen dir alguna cosa. Precisament, la seva agència ha organitzat una rebella a un vaixell de lujo. Júpiter, es diu. Per 4 quartos i avall amb orquestra. Reloj, no marques les... Reloj, no marques... Reloj, no marques les nyores... No, nyores no era. Ui, no me'n recordo de res. I si no tens orella no moguis les cames que deia ma mare. Però bé, com li anava dient, a Júpiter hi haurà de tot. Coca, xampany. I a la matinada es pot veure sortir el sol des d'alta mar. Que no ho trobes romàntic? Sí, molt, però se li ha escapat el vaixell. Xerra massa. Quina llàstima. Jo que volia tindre una nit màgica, diferent, sap? I no li agradaria viure aquesta nit una experiència que li fes tremolar tot el cos? Sí, vol dir? Viatjar més enllà del temps i l'espai. Sí, quina emoció! Sí! Conèixer gent que la fes sentir especial. Sí, m'agrada tot el que em diu. No l'entenc de res, però m'agrada! Sí. Doncs només ha de demanar-ho. Escolti, miri, jo, si no li sap greu, aquesta nit vam arribar al vaixell, ja vaig servida, No pateixi, que jo la faré arribar a Júpiter. De debò, què té vostè? Una barca per atrapar-los?
No, però tinc un paraigua. A propulsió, suposo. I arribarà, no pateixi. Miri, brometes amb mi no, que jo ja tinc una edat, Ai, que no sap quants anys tinc. Digui, veurà com no ho adivina, ja veurà, no? 46. Ai, poc solt, com ho he adivinat. Si tothom me'n fa 35, que tot estirar. Vicenta, jo sé moltes coses. També sap el meu nom, el bandido? No m'agrada el meu nom. És trist. Vicente! A mi m'hauria agradat dir-me Ingrid. Penélope. I viure grans epopeies. Però miri, no. Vicente. Ara, que millor que Dolors o Esperança, tota la vida patint o esperant, no creu? Marxem? A la guardent. Oi, esperis, però, que primer em vull posar 4 gotetes de... Sígueme. Polla. Anem, polla? Anem. Oh, quina gràcia! Com si fos la Mary Poppins! Quina embranzida! Mare de Déu santíssim! Quina empenta duia aquell del paraigua! Mira les fogueres dels pobles, que bé que es veuen des d'aquí dalt! Ai, mira, Barcelona sembla una coqueta de llum! I allà Riudoms, que petitet! Ai, mira la bola del món! Sembla una piloteta de ping-pong enmig del mar, quin mareig. Tot em roda, Sort que abans de sortir de casa m'he pres un parell de biodramines, Perquè si no, ja em veig descanviant la passeta, com aquell camí que vam anar a Andorra amb les del despatx a comprar Duralex i formatge de bola. Mare de Déu santíssim, quin ridícul! Allò semblaven les catarates del Niàgara, Ai, on s'ha entafonat ara aquell del paraigua? Ai, m'ha deixat tota sola aquí dalt el poca solta. Ai, quin silenci. I quin avorriment. Si almenys pogués enviar postals. Maria! Maria! No contesta, no? Ai, quin cirullet. Ai, el senyor. Vés a saber. Ai, aquest del paraigua, Però, qui és vostè? Què hi fa aquí dalt? Soc un científic exiliat, condemnat, encadenat a una òrbita per sempre. Però per què? He donat cops de martell al cor de la història. Home, això no es fa. He descobert el secret de la vida a la Terra i l'origen de l'home. Les meves conclusions són terribles. Per això m'han castigat lluny i sol. Ai, expliqui, per l'amor de Déu, que ara em temblaia el cor. Vingui. Al principi era la Terra. I la Terra, un desert rocós envoltat d'aigua salada. Sense arbres, ni bèsties, ni mosques. Sense mosques, que bé. Una gran pedra morta que girava en el silenci infinit. I de cop, un dia, aparegué voltant pel cel un objecte estrany que es deturà bruscament al nostre planeta. D'aquell estrany aparell en sortiren 2 passatgers. 2? I qui eren aquests 2? No ho he sabut mai. Viatgers d'alguna galàxia llunyana que no he pogut identificar. Aquells 2 passatgers reien, cantaven, s'abraçaven, queien, s'aixecaven, tornaven a caure. En una paraula, senyoreta, anaven embriacs. Què diu que què? Embriacs, borratxos com una sopa, si em permet l'expressió. Això de l'alcohol no té remei, ni aquí ni enlloc. Tant de debò s'haguessin estavellat contra un meteorit, però no! Es van aturar a la Terra i allí van expulsar tot el que havien begut, els molt irresponsables. Què vol dir, doncs, que van vomitar? Van vomitar. I van orinar. Ai, que xic. I van... No ho digui! No. Vostè ja m'entén. Oi, tant, si l'entenc. Oi, què més? I què més? Li sembla poc? Aquells residus van començar a fermentar. Es desencadenaren reaccions químiques. Reaccions físiques. Físiques també. Reaccions inaturables.
pares borratxos. Però els nostres pares borratxos ja se'n van anar sense ni tan sols adonar-se que a la Terra ja havia començat la vida. Jutge vostè mateixa l'abast de la catàstrofe. Llavors què vol dir? Que en vez de venir d'un mono, venim d'una mona! No li veig la gràcia, senyoreta! Perdoni, és que... La meva òrbita m'arrossega inexorablement lluny de la seva. Però no marxi, no em deixis... Aquestes teories són molt perilloses. No. No les expliqui a ningú. Escolti, no marxi, no em deixi sola aquí dalt. Gràcies! Ai, un altre que em deixi sola. Ai, aquell del pare... Ara sí que ja... Ara sí que... Ai, senyor. Aquest del paraigua ja l'apanyaré, ja. Ai, això quan no expliqui la mama, ai. No veig res. Ai, quina fumarela. Ai, no sé què hi deu haver aquí. Ai, això fa patir, això fa patir. Ai, no tinc clar, no, això no tinc massa clar. Ai, jo no sé si ho havia vist mai, això. Ara ve! Ai, això és molt estrany, tot això. Miss González, si no m'equivoco, Servidora, l'estàvem esperant. A mi? Quina casualitat. Qui és vostè? Què vol de mi? Tinc l'orgull de ser la representant del sistema estel·lar Betelgeuse i vinc a buscar el tresor. El tresor? Quin tresor? Tot arribarà. Primer, deixi'm presentar-li l'honorable ambaixador de l'estrella Antares, l'estrella més petita de la constel·lació Escorpí. Als seus peus, senyoreta. Benvinguda al capdavall de la galàxia. Cansaeta del viatge? Ai, que és cuco, pobret. No, una mica de mareig, però ja m'ha passat. Estic fresca com una rosa. I vostè? Pues bé, deixant de banda que fot un fred que pela i més aviat hi ha poca claror, per lo de més estic de categoria. Què els he fet esperar molt, potser? No, una princesa no es fa esperar mai. Una princesa, diu. Vol callar. Collons, què ho diuen els llibres més savis? Deuen ser els savis de Vilatrista aquests. Mirin, perdonin, però jo no sóc cap princesa. Ja els he dit abans que s'equivoquen de persona. Jo només sóc la senyoreta González del Departament de Devolucions. I aquí hi ha hagut una confusió estratosfèrica. Stop! Ja s'acosta Taskar 5, el suprem delegat de la nebulosa dels gegants. Un altre no vindrà ara, Gegants. Mini gegants. S'està acostant a poc. I que tardarà molt aquest, perquè fa una mica de... Ensenyar el meu hortet ple de melons. Què tal? Com està? Jo sóc de la Terra. De la Terra. De la Tierra, jo. Aquest no parla, Ho està fent. I què ha dit? Hola. I ara què ha dit, doncs, ara? Benvinguda al Temple de les Galàxies, portadora de la llum. De la llum, diu. Salamero. Donem la benvinguda a la princesa dels astres. Escolti, quines mans més llargues! Miri, perdonin, ja els he dit que jo no sóc cap princesa, que ja m'han mirat bé. Escoltin, que no estan per mi. Miss González, s'han reunit aquí tots els representants del sistema de l'univers
sol per tal de rebre el tresor més esperat. I dalt-hi el tresor aquest. I, segons la profecia, vostè ha estat l'escollida, soltera... Amb una bosseta de mercadillo i unes sabates que li fan mal. I melons. La La gran gran gorda. gorda. Això mateix, melons. Gorda! Sí. Escoltin, que jo porto una setmana règim per la rebella. A més, me'n vaig, que a hores d'ara ja hauria d'estar ballant en una festa de disfresses. On es pot agafar algun autobús, un taxi per aquí dalt? Miss González, aquí totes les princeses són grasses Grasses. i són venerades i respectades com autèntiques deesses. Melonudos. Bé, però jo, més que grassa, sóc apersonada, I si no m'he casat ha sigut perquè no he volgut, Perquè pretendents així, Com que una princesa. Quan expliqui aquesta aventura als del despatx ja veuràs. Serà millor que no els hi conte res. Primer, que no se la creurien. I segona, que esos terrícolas són... Una colla de bandarres són. Això mateix. Sobretot l'encarregat del meu departament. Sempre em fa la vida impossible, aquell bruto. Mos hem assabentat i l'encarregat ha estat despedit. Ben fet. Ben fet, ben fet. Oi, saben què? M'hi trobo bé aquí dalt. Trobo que fa una miqueta de fresqueta, però ja molt ambient. Ara, encara no m'han dit què volen de mi, Demanin-m'ho sense por. Ara de regals no en tinc cap ni un, Perquè jo anava amb una rebella, no amb un aniversari, Vine aquí, vine aquí, vine aquí. Què és això? Per anar al centenari. Escoltin, no em facin compliments. Sí, ja veuràs que bé. Foc? On hi ha foc? Volem foc. Però per què el volen, el foc? Volem i el seu foc. Escolti, que marranades no, miri, això sí, Miss González, en nom de tota la galàxia, doni'ns foc. Jo- Doni'ns foc. Jo és que no fumo, saben? No n'emporto de foc. Ara ploren. Deixeu-m'ho mirar, no fos cas. Un de propaganda, potser. Senyors, mirin, sí que em porto, sí. Senyors, el foc. Oh!